Efectivament, Amàlia, la situació ara és un poc més tranquil·la, tot i que la tensió continua en l'ambient. De fet, la policia local continua present en la zona per tal d'evitar nous incidents. Eren les 10:30 del matí, quan així al barri del Cabanyal s'han viscut 20 minuts d'una autèntica batalla campal. Començaven quan la Policia Nacional ha tractat d'obrir pas a les excavadores fins al número 31 d'este carrer on estava previst el primer enderroc del dia. 20 minuts intensos de lluita entre la policia i la plataforma Salvem el Cabanyal. 20 minuts que ens han saldat en la detenció de 2 persones. La policia ha hagut de carregar mentre la plataforma Salvem el Cabanyal es tractava de lluitar. Per este carrer hem vist literalment volar pedres. De fet, una companya nostra de Ràdio 9 ha resultat ferida al cap. Altres 2 persones, veïns de la zona, han sigut traslladats a l'Hospital Clínic de València i 3 agents de la policia local també han resultat ferits lleus. Com diem, han sigut 20 minuts de tensió, de lluita, una lluita i una tensió que continua durant tot el dia al barri del Cabanyal.